per acabar, sí que per acabar. Farem la versió oficial dels senadors orquestrada i harmonitzada pel mestre Ros Marbà, i aquí sí que podeu cantar tothom, sense lliure de ritme. Bueno, en ritme sí, amb mi, però bé, farem tots els dos texts, d'acord? Bé, molt agraït i visca Catalunya!